la pobla n'hi ha un vell, a la pobla n'hi ha un vell que li diuen tio Canya. Porta gorra i brusa negra, porta gorra i brusa negra i una faixa morellana. 3 voltes només va anar el tio Canya a València, primer quan va entrar en quintes i en casar sense femella. La tercera va jurar de no tornar a xafar-la, que un home que ve del poble ningú fa baixar la cara. 7 vegades va fer cua, 7 vegades va fer cua en presentar uns papers per no saber expressar-se, per no saber expressar-se en llengua de forasters. Aguantar totes les burles, les paraules agreujades, i a la pobla va tornar. Tio Canya, no tens les claus de ta casa. Posa-li un forrellat nou, et farà fum la teulada.